Els militars de Colòmbia i l'Institut d'Hidrologia, Meteorologia i Estudis Ambientals han destacat que en 30 anys pot desaparèixer la zona glacial del país per culpa del canvi climàtic i cal posar en vigilància intensiva les glaceres que existeixen a Sud-amèrica i lluitar perquè no es perden estos ecosistemes. En quant al temps, avui hem tingut una jornada amb intervals nuvolosos durant tot el dia. Les temperatures màximes van des dels 21 graus i han baixat fins als 9 graus que hem registrat a primera hora del matí. Per a demà, més núvols en el cel i temperatures similars a les d'avui. No plourà excepte en algunes zones localitzades del nord de la província. I què passem a veure en el mapa provincial? Com veiem, els núvols s'hi descarregaran en el racó d'Ademús i en la resta del mapa veiem com els núvols seran els protagonistes de la jornada. Les màximes seran agradables ja que no superaran els 24 graus i les mínimes no baixaran dels 5 graus. Per a la resta de la setmana, cels clars, encara que les temperatures baixaran un poc, màximes que rondaran els 22 graus de màxima. El dilluns és quan començarà a entortar-se tot un poc, però el cap de setmana, tranquil. Investigadors de Nova York asseguren que la grandària del cervell dels primats depèn de la ingesta de fruita. Els científics van descobrir que els primats que ingereixen sobretot fruites tenen un 25% més de cervell que els que basen la seva dieta en plantes, fulles i arrels. No obstant això, la raó per la qual succeeix encara no està clara. Creuen que els fruits solen trobar-se dispersos i poden ser difícils de localitzar, sovint requereixen pelar-los o es troben en llocs de complicat accés. Superar estos inconvenients requereixen habilitats cognitives complexes que exigeixen un servei notable.